Aquest és l'últim debat, l'última taula rodona dintre d'un cicle que s'ha fet que aquests 3 últims dies, avui és l'últim. Va començar amb una que coordinava el Toni, que era sobre espais de música viva i sobre més els espais i la música en directe a la ciutat de Barcelona. Ahir, que va ser més relacionada amb el tema de la contractació dels músics. I avui, que era una mica parlar del rol de la dona a la música. I una mica que havíem pensat era per això, vull dir, sabent que les 4 feu coses molt diferents dintre del que és la música i dintre del que és la cultura també, la idea era una mica parlar, intentar diferenciar o veure si hi ha diferències en el paper més en el que és l'escenari, el que és en la part de la comunicació, una mica més en la part de la part més tècnica i en la part de la producció. Però tot i així, les 4 feu una mica, no de les 4 coses, però sí que de tot relacionat amb això. Llavors, doncs, això, jo, si voleu, us passo el micro, us presenteu una mica. Jo també tinc un grup de música i també canto i he fet coses de producció i de comunicació i de política cultural, és més el meu, però també soc una mica d'aquest món, així que m'uno a la mesa i parlem totes juntes. Així, jo soc la Marina, ja em coneixeu, i ara no sé si us voleu anar presentant. Hola, jo soc Anabel Vélez, soc periodista i escriptora, especialitzada en cultura, sobretot en música, i porto com 20 anys o així escrivint sobre música en general, però específicament sobre rock en revistes com Ruta 66 o en pàgines web, més o menys uns 20 anys o així. He fet programes de ràdio també, però sempre d'aquesta vessant del rock. I dintre del món cultural també he escrit sobre llibres, sobre cine, tot el que sigui tema cultura. Tinc una web també que vam crear uns companys per escriure el que ens donava la gana i no el que ens deien que havíem d'escriure, que es diu Culturaca, i també he escrit llibres. He escrit 3 llibres, el meu primer llibre es diu Roqueres, el segon es diu Superheroïnes i el tercer és aquest, que es diu Mujeres del rock, su historia, que com podeu veure, mi tema es el feminismo en todas sus vertientes, a la música i superheroïnes, el paper de la dona en els còmics de superherois, i més o menys això és el que faig. I també treballo per la Barcelona Film Commission fent temes de comunicació, xarxes socials i aquestes coses, perquè la música evidentment no es pot viure. Hola, jo soc l'Edurne Vega i soc músic. Jo, agafant el fil de la companya i com a membre de l'ESMAC, del Sindicat de Músics Activistes de Catalunya, diré que la música és una feina, encara que no es pugui viure d'ella. I res, ara mateix estic en un projecte de banda autora, amb cançons meves, sota el meu nom, i porto tocant gairebé 20 anys a grups. Vaig començar sent guitarrista i ja està, i a poc, agafant el feminisme, em vaig empoderar i amb el temps em vaig atrevir a presentar els meus temes. I a part d'això també vaig estudiar de tècnic de so, m'he gravat a mi mateixa, he sonoritzat concerts, he organitzat concerts també, i també per pagar les factures em dedico a la comunicació i activismes varis. Hola, soy Lucía Quesada, pero mi nombre artístico es Lula Tomás. Soy técnico de sonido, soy runner y toco en un grupo de chicas con aquí mi amiga Ana. Y hago muchos otros trabajitos para sobrevivir. Como técnico de sonido, pues lo más feminista que hicimos fue Lady Fest de 2016, que nos invitaron a tocar y a las fiestas previas, y a partir de ahí hacía falta gente que se involucrara ad honorem, digamos, a montarlo, y me puse un poco a la cabeza de esto y fue súper guay. Y soy runner también de bandas de rock, con mi furgoneta amarilla. Doncs jo soc l'Anna Pentinat, jo em dedico a la música des que tinc 6 anys. Vaig començar a estudiar música
primer escoles de música, després al conservatori. De la meva formació, diguéssim, que n'he tret el que em dona les garrofes, que és ser professora de música, però paral·lelament he fet de tot. He sigut trombonista d'una banda de circ, he estat en un grup d'animació infantil, he fet de músic amb un grup de cabaret, he fet de cantant, de teclista, de cereminista, aquesta és la banda més sobre l'escenari. I darrere de l'escenari, doncs, ara mateix estic coordinant amb el Dani Ardura, un segell cooperatiu que es diu Repetidor Disc, i faig una mica de tot. Faig la distribució de discos, per exemple, amb la bici vaig a les botigues a portar els discos, ajudo amb la promoció, faig també escric a la premsa, faig una mica de tot. Per tant, per això estic aquí convidada com a la banda de producció, no, diguéssim. Jo no sé, com que sóc l'última, no sé si llavors trec un tema o si us sembla i llavors anem passant, us sembla així? Mireu, una de les coses que jo he estat aquests dies investigant, a partir de la xerrada i tot això, clar, jo puc parlar des del meu àmbit, que és l'àmbit underground. Underground, que aquí a Catalunya underground és underground, o sigui, és precarietat, ultraprecarietat, jo diria, no és precarietat, és ultraprecarietat. Llavors, dins de la producció, clar, la producció musical té com dues vertents, no? La producció, com si fos la producció audiovisual, que seria tota la part d'organització i tot això, no? I després la producció més artística, que seria la part de gravació en un estudi, de treure el so d'un artista, tot això. Llavors, jo he estat fent la meva investigació de producció musical purament dita, o sigui, de gent que estigui fent producció per altra gent i que tingui un estudi de gravació, no he trobat cap dona. Aquí a Catalunya? A Catalunya. Perquè com que era una mica la xerrada, anava més aquí. Segur que n'hi ha, però no n'he trobat cap. En canvi, de producció ajudant a organitzar les coses, sí, n'hi ha moltes de dones. I això crec que en principi hauria de ser positiu, perquè dius, és una cosa que està normalitzada, però em fa pensar en què reforça l'estereotip de gènere de les dones com a organitzadores familiars, una mica, no? Que són les que s'encarreguen de tot, les que fan la feina bruta, bruta perquè no es veu, perquè no té èxit, o sigui, es dona per sobreentès que tot anirà bé, no? Només es busca quan va malament, llavors la producció és quan se'n ressent. No sé què en penseu d'això, si voleu comentar alguna cosa. Tu també com a tècnica, que et passa una mica el mateix, quan has fet de tècnica o de runner, o no sé si voleu parlar sobre això. No, sí, perdó. Això que deies que són tasques medio invisibles, no? Que si tot va bé ni se'n recorden i que si falla alguna cosa doncs sí que estan per tu. Sí, jo una de les coses que m'havia preparat, perquè m'he preparat una mica per avui, era el tema dels rols i les identitats femenines a la música, no? Jo, per exemple, el primer grup que vaig tenir a l'institut, ja fa uns quants anys, a principis dels 2000, vam fer una cosa superinconscient perquè cap de nosaltres havia sentit parlar de feminisme, a les meves amigues, i vam muntar un grup que érem 4 instrumentistes i el cantant era el noi. Llavors eren com els rols invertits, o sigui, en lloc on anàvem hi havia ningú com nosaltres. Però clar, com que era la nostra realitat, nosaltres no ho vèiem estrany. No ho vam veure estrany fins que no vam començar a fer concerts i ens vam moure per Catalunya. I llavors allà és quan ens vam donar contra la realitat i sentíem comentaris cap al nostre company com quina sort que tens, tu sí que vas ben acompanyat. Després i ens quedàvem, què està passant? Perquè entre nosaltres no hi havia aquesta dinàmica, era totalment un grup d'igual a igual als 5.
I a nosaltres, doncs, jo què sé, a mi em deien ostres, toques molt bé la guitarra per ser una noia, quin rotllo que tens, i era com que toco igual que el meu company. I sí que els rols de gènere com a músic estan molt marcats i només s'ha de veure que el nom que ens denomina és genèric masculí. Música ja vol dir una altra cosa, no és el mateix. I a part, jo també volia plantejar en el sentit de les músics el tema del rol que sempre se'ns ha donat com a normatiu, no? Com se'ns ha cosificat, com se'ns ha tractat com a objecte sexual i com les dones de l'underground es van rebel·lar contra això i jo crec que potser això tu ens pots explicar més cosetes, no et faré spoilers. Sí, abans de continuar amb el teu, sí que és cert que amb el tema de la comunicació, per exemple, jo totes les dones que conec que porten premsa a promotores són dones. Els caps no, però les noies de premsa són sempre dones. La Xènia de Project, que està a Alicia Música, està Neida, gairebé a Doctor Music també hi ha una noia, gairebé totes les noies que conec que fan promo de grups són noies, no? És una cosa que sempre m'ha sobtat, però jo crec que també es deu pensar, crec jo, que la dona té una facilitat de tracte amb la resta de la humanitat i és més simpàtica i que aquesta és una cosa que jo crec que també es relaciona molt sobretot amb el tema del rock, no? El rock es considera una cosa molt agressiva i l'agressivitat no és una cosa femenina, és una cosa que es considera que és masculina, les dones no poden ser agressives, han de ser dolces i simpàtiques i somriure i aquestes coses i els ha d'agradar el pop, no el rock. I llavors aquesta concepció jo crec que sobretot el rock ha basat una mica tota la història, no? I les dones s'ha considerat sempre també molt cantants, però mai guitarristes, baixistes, bateries i sempre aquesta cosa que contaves tu de per ser mujer tocas muy bien i tal. I jo conec moltes músiques que m'ho han dit, no? Que algú que s'ha apropat o que els hi han dit t'afino la guitarra o coses així que dius, ostres. Des del meu punt de vista com a periodista, a mi també m'ha passat. Jo porto 20 anys escrivint de rock i he escrit 2 llibres de rock, però jo sempre soc la del blues, la del folk, la del indie, la de tot menys el rock. I vaig a molts concerts i companys em veuen, jo què sé, Matching Head, que m'agrada molt. Tu què fas aquí? Jo escoltava Matching Head abans que tu naixessis. Però el rotllo de veure una noia en un concert que pareix el concepte de, no sé, una noia, m'agrada Matching Head, sí que hi ha dones que li agraden el rock, no? Però un rotllo també de ets la nòvia del que va al concert o ets la nòvia del músic o... Això és una cosa que es repeteix. Al llarg de la història, les dones del rock han patit el que tu deies, no? El rol que se l'ha assignat de cantant sobretot, mai líder, o sigui, pots ser la cantant però no pots ser la líder i quan ho ets et diuen de tot, o et crucifiquen, li va passar a Janis, a part de parlar de la teva aparença física, perquè hi ha moltes cròniques que moltes vegades en un concert expliquen la forma com va vestida la cantant o els membres del grup hi són dones, coses que quan escrius una crònica d'un tio no ho diuen mai, i si jo ho fes així em caurien hòsties per tots costats, jo no podria dir que Chris Cornell està boníssim en una crònica, a part que no ve a compte, perquè que Chris Cornell estigui bo o no té res a veure amb la música, soc una dona i no puc fer aquest tipus de coses, no? Sempre m'ha semblat que a les dones si fan alguna cosa que no es considera correcta, les ataquen més que els homes, per exemple, quan ho fan, no? Perquè hi ha molts homes que escriuen cròniques que sembla que estan fent una oda a la cantant, són companys meus, i a mi em fa vergonya llegir-ho, jo no ho faria mai perquè realment no aporta res parlar del que porta la cantant o la guitarrista o la baixista de roba, a no ser que dins de l'espectacle el vestuari sigui una cosa super mega important i s'hagi de destacar, no? Però és una cosa que m'he trobat molt amb companys, no? I ells ho veuen com una cosa normal i si els dius alguna cosa és una histèrica i bueno, és que tampoc és para tanto, no? El que passa és que hem de tenir en compte que el cos de la dona és el producte per excel·lència. O sigui, i aquí crec que
això de que hi hagi moltes més dones fent música, també hi ha una part de perill de que moltes d'aquestes dones estan on estan perquè fan música folk i canten suau i són maques. Jo no tinc res en contra, no? Però clar, és perillós. De totes maneres, no és veritat que no hi ha tantes dones en rock. No, hi ha moltes. Hi ha moltes. Això també és un concepte totalment erroni. L'altre dia li vaig passar el llibre a un company perquè fes una mica de promo i tal, i el va agafar així, ostres, 400 pàgines, vaya tocho, ¿cuánto investigación? Jo, sí, un parell d'anys, no sé què, no sé quants, però tampoc hi ha tantes dones, no? I li dic, escolta, el llegeixes i després et dius si n'hi ha o no n'hi ha, no? És el concepte de que potser a tu et sona només la Patti Smith i 4 més, la PJ Harvey, i per a comptar, això significa que no haguessin dones, no? Abans ho comentàvem. Potser a la seva època hi havia dones que eren molt famoses, que ara ningú les coneix, com si Rosetta Zar, que era una estrella a la seva època, i ara ningú, ara s'està recuperant una mica el seu paper, no? Però a la seva època era una estrella, guanyava moltíssims diners, als seus concerts ho petava, i ara ningú sap qui és. No significa que no hi haguessin dones amb èxit, només que ara no han arribat aquí perquè el que escriu la història s'ha oblidat d'aquesta senyora. Puc començar alguna cosa? O sigui, perquè... Vull dir, jo volia començar una mica, o sigui, com... Perquè moltes vegades es parla d'això, del paper de la dona o en un sector específic, que en aquest cas seria la música, però moltes vegades s'acaben posant exemples d'aquest sector, però són els mateixos casos en tots els sectors al final, no? O sigui, jo volia començar una mica al moment aquest de conversa, no? Com acabarem, evidentment, parlant de la dona dins del paper dins de la música, però si, per mi la primera pregunta sempre és: la música és una cosa que és diferent perquè és la música, o es repeteix el mateix que en qualsevol feina, sigui o no artística, sigui o no cultural, sigui de qualsevol tipus? O sigui, és una cosa que es repeteix com es repeteix en totes les altres coses, en l'esport, o creieu que el rol de la dona a la música és una cosa diferent? Perquè a mi em dóna la sensació que no, però que es repeteix en tot com l'altre, i llavors a partir d'aquí podem començar a parlar de la dona dins de la música, però no sé com ho veieu. Llavors jo volia començar amb això, amb aquesta reflexió, si voleu. Sí, jo crec que amb el món de la música, igual que tots els espais que estan masculinitzats, doncs, que són gairebé tots, i el feminisme, una de les seves lluites és això, ocupar espais que no se'ns ha permès ser-hi. Doncs clar, quan ocupes un espai que en teoria no és el teu, doncs sempre hi ha resistència. Hi ha resistència per qui ha ocupat sempre aquest espai, que han sigut els homes, i després hi ha la pròpia resistència o les barreres que et poses tu mateixa. I el que parlàvem abans amb ella, el tema dels referents és molt important, perquè a veure qui vol fer una cosa que ningú ha fet mai. Doncs clar, has de ser una persona molt segura de tu mateixa, una dona valenta, i fins que no arriba aquest moment de que a l'entorn no apareix una persona que realment s'atreveix, com qui se'n va anar a fer la travessia del Polo Norte i llavors va dir jo aniré fins al Polo Norte i ho faré, i estic convençut i tal. Doncs una mica és això, i s'han d'anar trencant barreres, però això amb tots els àmbits masculinitzats al llarg de la història. No crec que la música sigui diferent. Bueno, sí. A veure, no sé, contestant una mica això i ampliant, en el món de la música, en el món del rock, que és el que explicava l'Anabel, que és un món molt masculí, no? I que té com una mena de referents culturals, sobretot en principi per la joventut, i que es basa en un sistema en què hi ha uns ídols als quals imitar, uns ídols que són més lliures, que s'atreveixen a dir coses que normalment no es diuen, en principi anticapitalistes, perquè hi ha molts temes, en principi, aparentment, no? Perquè per un costat, doncs,
n'hi ha molts que es queixen de la feina o que es queixen d'antisistema d'alguna manera, contra la guerra, contra els temes clàssics del rock, doncs són això, no? Llavors, el rock ha sigut, quan parlem de música, clar, és que a veure, música és superampli, no? Una cosa és la música clàssica, si parlem de música clàssica és una història perquè el virtuós és una altra figura, llavors però ens centrem en el rock perquè més o menys és el que tenim en comú, no? Passa una cosa bastant curiosa perquè, per exemple, el 49% de la gent han fet estudis, no? L'Enderrock, per exemple, va fer un estudi, ara fa poc, sobre la presència de la dona en els festivals de Catalunya. Doncs, com a públic, el 49% del públic són dones. Sobre l'escenari hi ha entre 10 i 20%, més o menys, com a molt, 20 i poc %, els que més. I l'estudi només es basa en què hi ha sobre l'escenari. Per exemple, de tècnics de so, tècniques de so, no se'n parla. Tampoc diuen si són cantants o... No, posen sobre l'escenari, com a cantants, coristes, no sé, la presència d'una dona a l'escenari, ja està, que sigui. No diuen hi ha tantes instrumentistes, tantes cantants, això no se'n parla, però bueno, ja és curiós. És curiós que nosaltres com a espectadores anem a veure sobretot concerts d'homes, no anem a veure concerts de dones que potser ens representen més com a... Un s'identifica moltes vegades amb allò que veus d'un artista i és curiós que a nosaltres ens sigui més fàcil identificar-nos amb un artista masculí que no que els homes s'identifiquin amb una artista femenina. Quan tu parles amb músics, segur que us ha passat, parlen, jo què sé, quins són els millors del punk, no? O quins són els teus referents del punk. Sempre diuen grups de tios, mai parlen de la Nina Hagen, mai parlen de la Siouxsie, mai parlen d'estrelles rutilants i persones artistes que han sigut trencadores, que han fet coses que no ha fet ningú, que no ha fet... O sigui, no és la versió femenina o no és la... Llavors, és curiós que a les dones ens sigui més fàcil anar a concerts i identificar-nos i tenir com a referents artistes masculins i, en canvi, en els homes això no els hi passa. Això a mi... Jo sempre foto molta canya amb això, quan hi ha llistes dels millors discos, o sigui, a veure què passa aquí, que no hi ha... No? Bueno... Si puc dir una cosa més, amb això que deies tu estava pensant que la gente, lo voy a decir en castellano que lo diré mejor, la gente que yo más conozco que idolatra mujeres son gays. Bueno. Además eso, o sea, tengo un montón de amigos gays que si les pregunto cuáles son sus artistas favoritos me van a decir, pues Kate Bush, no sé qué, todas tías, y nosotras a veces no, o sea, es que es muy fuerte. Això també em passava amb el tema del còmic, no? I a la música passa el mateix, és el tema dels referents. Quan tu has estat tota la vida veient només homes sent músics, el que tu vols ser és això, llavors has de ser no com un home, però al final el referent és masculí, no és femení. Jo no trobava dones als 90, si sortien la Cell Seven un cop al mes, un cop al mes, no, un cop a l'any en alguna revista, ja em podia donar con un canto en los dientes, no? Ni a les revistes, ni als videoclips de la MTV, ni a cap lloc. Llavors, realment, si no tens aquest referent, al final acabes buscant el referent del que hi ha, i el que hi ha, si no vas més enllà, que molta gent no va més enllà, són homes. Als còmics passava el mateix. Jo llegia còmics als 90 i realment em costava molt identificar-me amb els personatges femenins perquè eren tots una merda, com un piano, eren tots la nòvia de, sempre havien de salvar-les, oh, Dios mío, sí, moltes, físicament era una cosa, bueno, impossible identificar-se amb això, i si ja llegies còmics del Rod Liefeld que feia verdaderes aberracions físiques, amb unes tetes que jo, bueno, segurament tenien escoliosis o algun problema així per poder aguantar aquests cossos, era horrible. Llavors jo, el meu personatge favorit és el Doctor Extraño. Era l'únic personatge que jo més o menys, perquè era mag i bueno, els poders que tenia m'agradaven. Wonder Woman, però en aquella època realment Wonder Woman tampoc estava per a
muchas fiestas, li havíem fet perdre els poders, llavors al final a la música, als còmics, al cinema, els referents que tens són homes. Jo m'encanta la música i reconec que un moment a la meva vida que vaig pensar potser que podria tenir més discos de dones, no? Llavors vaig mirar els meus llibres i també tenia més llibres escrits per homes i les pel·lícules i al final deia, hòstia, per què? Perquè realment a mi les dones m'agraden. Escric llibres sobre m'encanta la música i m'encanta la música. No, el concepte també aquest de la música de dones és música per dones, que molta gent ho diu, això és mentida, la música és música, tots tenim mans i podem tocar instruments, tots podem tenir talent i encara que no en tinguem també podem tocar i tenir grups, perquè això està científicament comprovat, perquè hi ha molts grups que toquen com una merda i allà estan, no? Si ets una dona segurament et fotran d'hostes i si ets un home no passa res perquè toques bé encara que toquis fatal, no? A mi m'ha passat, bueno, no sé si us agrada Mujeres, jo els vaig veure un cop i van semblar horrorosos, Mujeres, que no sabien tocar, ara han millorat molt, però jo el primer cop que els vaig veure, t'ho juro, Mira, jo no els he vist mai, però a Mujeres i són Love of homes, Lesbian, si algú no els coneix, és un grup que es diu Mujeres, però són tots homes. una crida pública. Mujeres i Love of Lesbian, canvieu el nom. Sí, perquè al final s'acaben apropiant de la dona, no? Hi ha molts grups també que tenen noms de dones. Sembla que volia parlar... Si voleu parlar... Sí, podeu. En qualsevol moment. Hola, pues súper interesante lo que acabas de decir, porque hace una semana yo fui a la biblioteca aquí en el Raval del hospital... La Santa Creu. Gracias, es que ya sabes todo, ¿vale? Y cuando estuve ahí, pues últimamente yo estaba más interesada en cómics. Lo había dejado hace tiempo, pero venía una amiga y yo ya tenía cómics de mujeres y tal que había sacado de la biblioteca. Entonces voy ahí y voy mirando y me doy cuenta, mirando a todos, pues justo lo que tú estás diciendo. Y en esta biblioteca no tenía, pero nada de mujeres. Cada portal de libro tenía un hombre caminando, un niño, otro hombre más fuerte, o sea, todos diferentes facetas, aspectos, todos de hombre. Entonces le pregunto a la mujer que trabaja ahí, ¿tenéis algo de alguna protagonista mujer? Y me dice, muy buena pregunta. Nadie me había hecho esta pregunta, muy buena pregunta. Y me coge y me trae a sus compañeros y me dice, esta chica ha hecho una muy buena pregunta. Y le cuentan y se vienen y dicen, pues justo la mujer que lleva esta biblioteca es feminista. Entonces es curioso, claro, nosotras, yo me considero feminista también, pero hace un año también me di cuenta que los artistas que yo tenía en mi mente eran Picasso, Gaudí, Dalí, todos estos hombres y cuántas mujeres. Entonces yo de repente me puse a buscar, ahora conozco a Paula Rego, conozco a una colombiana que me he olvidado, pero y todavía me queda por conocer. Y supongo que eso es el camino, todos estamos en el sexismo, o sea, machismo, todos lo llevamos, todas, absolutamente todas, y entonces es cuestión de irnos, para mí al menos, despertándonos dentro de esto y cómo, supongo que propongo una pregunta para todas y todos, que es, ¿cómo podemos cambiar esto? ¿Cómo podemos hacer que estos hombres, porque para mí el feminismo está aliado con los hombres, no contra, y necesitamos que ellos cambien tanto para que nosotras tenemos que cambiar. ¿Y cómo podemos cambiar esta percepción de hombres y mujeres para que sienten que esto sea accesible para ellos y que les motivan a ellos entender nuestras historias, que son historias humanas? Jo contestaré una mica. Primer explicaré una mica la meva experiència, no? Jo quan vaig començar a tocar, amb 14 anys, tenint l'escena catalana com a referència,
tots els grups eren grups de tios, hi havia gossos, sopa de cabra, glaucs, etc. Tot eren tios. I llavors per trobar algunes referents femenins havia d'anar fora, però n'hi havia poquíssims, era l'època del Britpop, etc. I els meus referents eren homes. Fins que vaig anar a un concert, la Patti Smith, em vaig trobar en un festival, un concert seu, al Sangla Rock, que dius que fa la Patti Smith al Sangla Rock, estava al Sangla Rock i estava allà també, i em va canviar totalment la concepció de lo que era la música i de lo que podia ser una dona dalt de l'escenari. Però, i ara contesto la teva pregunta, què podem fer? Doncs jo crec que podem ser molt curiosos i fer xarxa, perquè està clar que des del sistema no ens ajudaran. El sistema mai ha ajudat a la lluita feminista. No t'ensenyen la història de les dones al col·le, la paraula feminista no surt quan estudies a l'institut, te n'enteres per alguna amiga, per algun concert, per algun llibre que et deixen. I avui amb els mitjans que tenim, jo crec que el que hem de fer és això, ser curiosos i curioses, ser proactius i fer consciència. D'uns anys cap aquí, si mirem de 10 anys cap aquí, ha canviat molt. Només hem de pensar en com va ser aquest últim 8 de març i com va ser el 8 de març de l'any passat, com ha canviat tot plegat, no? I tornant al tema de la presència de les dones a l'escenari, us convido molt a que seguiu els col·lectius feministes musicals, que n'hi ha uns quants. Aquí a la ciutat hi ha Mujeres i Música, que són molt potents i que precisament s'encarreguen, una de les seves coses que fan és fer recompte de la presència de les dones als festivals. Van treure fa 10 dies o així l'últim estudi dels festivals d'aquest estiu, que a l'espera que confirmin tots els grups que tocaran al Primavera, Sonar, etc. Ahir ho vaig buscar i el percentatge més gran de dones a l'escenari és en el bioritme i és un 34%. I el més baix, és que m'ho vaig apuntar per poder-ho dir perquè és que és insultant, en el Sant Sant, un festival que es diu Sant Sant, que fan al País Valencià, un 2,41%. O sigui, el màxim que podem aspirar ara mateix és un 34% i estem parlant de festivals que reben subvencions i de festivals que haurien de fer exemple i de lluitar com a mínim amb la paritat de l'escenari. Després ens podríem ficar en el discurs feminista, que és una altra cosa, però és això, la revolució crec que s'ha de fer des de la base i fer-ho entre nosaltres i fer pressió amb els col·lectius, etc., perquè almenys les institucions lluitin per aquesta paritat. Jo crec que també està molt bé que hi hagin periodistes que tinguin aquesta sensibilitat, perquè per molt que hi hagi un artista que destaca molt, jo què sé, no sé, per exemple, posem una superestrella de la nostra època, la PJ Harvey, no? La PJ Harvey en el seu moment estava a l'alçada de Nirvana, o sigui, encapçalava festivals i no sé què. Se'n parla molt poc ara. La gent parla molt dels 90, no? Perquè és la música que torna i no se'n parla gaire, perquè hi ha una gran majoria de periodistes masculins. Llavors, no és veritat que no hi hagi periodistes femenines i feministes, perquè sí que n'hi ha, gràcies als déus de l'Olimp o de qui sigui, i que fan una tasca molt de donar a conèixer i de donar suport, perquè, clar, un artista no és només el que fa a l'escenari, és tota la repercussió social que té. Llavors, si nosaltres els recolzem, i a més els que ens agradin, que no tenim per què recolzar les dones perquè sí, vull dir, a les artistes que ens agradin, però anar insistint en això, jo crec que també una cosa que podem fer i que és important és que, a part del periodisme, ens falten també llibres, ens falta història sobre això, que surtin en els cànons, que les dones estiguin en els cànons literaris, en els cànons artístics. Com a mínim, després per cagar-nos en lo millor, en tal o qual, i portar-ho a la normalitat, perquè no cal que llavors diguem, com que és tia ja m'agrada, hòstia, no, perquè potser aquella tia és una petarda i no m'agrada gens, i per favor, o sigui, que sigui una cosa normal, que ens hi puguem cagar també, saps? Precisament el mes passat a l'abril, al Ruta 66, que és la revista que jo escric, la portada era per la Linda Sagarra, que és la cantant de Hurray for the Riff Raff.
I bueno, no sé si ho sabeu, però la majoria de revistes musicals, sobretot de rock, bueno, jo perquè és les que conec, no? Però la major part de la gent que escriu són col·laboradors, no estan en plantilla, és una plantilla bàsica mínima de 1, 2, 3 persones com a molt i la resta són col·laboradors externs. La majoria són homes, hi ha molt poques dones que escriguin sobre rock. Jo soc una, conec un parell més, però realment hi ha molt poques. A la ràdio també hi ha més. A la ràdio hi ha més dones perquè el tema de la veu també tira molt, no? I la veu femenina atrau més, no? Però realment a la premsa escrita la majoria són homes. Va sortir aquesta portada i els companys van començar «Oh, quina portada més valenta, bravo, no sé què», i tots allà «dando palmes». I jo vaig dir, vale, guai, em sembla estupendo, m'encanta la Linda, el seu disc és estupendo, brutal, de fet venen al juliol de teloners de Future Island, us les recomano perquè és brutalíssima, jo l'he vist en directe i és tremenda. Però els vaig dir, el dia que una dona sigui portada del Ruta 66 no sea una cosa super mega estranya i a destacar, aquell dia tindrem igualtat. Però quan una portada d'una dona sorprèn a tots i us sembla una valentia, és que aquí està passant alguna cosa que no funciona. Perquè si tu mires les portades del Ruta 66, del Rock Deluxe o qualsevol altra revista de música i comptes quantes dones hi ha, doncs potser en un any hi ha una o dues i ja tens molta sort. En aquell número, de fet, sortien les brides, hi havia bastantes entrevistes, però en el número següent ja no hi ha... Potser n'hi havia una o un article de dona, no? O sigui, i és el que tu comentaves també, les revistes musicals estan dirigides per homes, els amos de les discogràfiques són homes, els productors la majoria són homes, i llavors quan els homes són els que dominen el cotarro i al llarg de la història ha passat així, les dones tenen presència si venen, i llavors qui decideix que ven? Els homes. I hi ha una història amb els còmics, va passar sempre també, les dones no venen, les dones no venen, les dones venen, vas al Saló del Còmic, la majoria de públic és femení, Wonder Woman, la pel·lícula, ho ha petat, quan tothom no volien fer una pel·lícula perquè una protagonista dona i a més tan poderosa, això no tindrà una merda i no anirà ningú a veure i han batut rècords, no? Llavors aquesta idea de que les dones no venen i la por és que, clar, si faig un disc amb una dona i no ven i no guanyo, en comptes de guanyar 50.000 milions, guanyo 49.999 milions, serà un desastre per a mi, no? I jo crec que això també ha influït molt en la presència de les dones i crec que el que podem fer ara, com deia ella, és partir de la base i també utilitzar les eines que tenim, que ara tenim moltes més eines al nostre abast. Està internet, que és una ventana oberta a tothom, tu pots editar els teus propis discos, pots fer la teva pàgina web, hi ha moltes webs fetes per dones que no parlen només de dones, perquè la música és música. Però està Flashes and Shows, que ho fa també una noia, Rosa López, que és fotògrafa, que és un altre aspecte que també hi havia molt poques dones fotògrafes als fossos dels concerts i de rock, ja ni t'explico. I ara ja tinc un col·lega també, el Jordi Vidal, que fa classes a l'Institut Fotogràfic i la majoria de les alumnes són noies, no? Llavors hi ha molta més presència de dona a la fotografia, però és una cosa que està venint dels últims anys, perquè jo m'he trobat amb els concerts sola, amb un munt de col·legues periodistes i un munt de col·legues fotògrafs i jo, allà, com un bolet. I una cosa que també vull dir, amb el tema dels concerts, hi ha molts concerts que no van dones, molts concerts de rock que no van dones. Bueno, matissem. Hi ha una cosa que es diu maternitat, que quan arriba les dones deixen de fer coses perquè han de cuidar dels seus nens. Entre altres coses, anar a concerts. Jo conec moltes periodistes, com la Consol Saez, de Ràdio 4, que en una xerrada semblant aquesta va dir que ella havia deixat d'anar a concerts durant 15 anys o així, bàsicament perquè tenia algun dels seus fills. Una altra que feia clàssica, que també va dir que li havia gustat el seu matrimoni, la seva professió, perquè clar, havia de sortir de concert cada nit, encara que no fos un garito de mala muerte, de rock and roll, i fos al Liceu, però creava tantes tensions que li va gustar el seu matrimoni. Llavors això no es pensa i no es diu, però realment que no hi ha dones a partir d'una edat determinada, als 30 o ara una mica més tard, no? Que els homes, les parelles, col·legues periodistes i també amics, que ells continuen anant a concerts i elles no. I això no ho diu ningú, i pensa, no, és que les dones no van a concerts. Bueno, pensem per què no van.
Es podien quedar els pares amb les criatures i anar a les dones al concert, no? Sí. També hi ha canguros, o sigui que és que... Cangurs i cangures. Sí. Jo us volia fer una pregunta en el tema, perquè l'altre dia vaig estar en una xerrada sobre el tema d'audiovisual i dones, i em va semblar molt curiós perquè quan van començar a parlar en la part de la creació, algú va preguntar el tema de si la creació i l'ús de temàtiques és diferent quan l'autora o la dissenyadora o la persona que està creant la idea és una dona, no? I llavors es va parlar molt del tema perquè, clar, els temes femenins que són la maternitat i la intimitat i tot el que és com més... I jo deia, hòstia, vull dir, sí, és un tema que potser pot ser més narrat per una dona, no? Està clar que potser com creix una cosa dintre teu, un home segurament no podrà explicar-ho, però jo vaig dir, les dones només parlen sobre coses íntimes i sobre fills i sobre ser mares, vull dir, és un tema que sí, que potser és un tema que està associat a la dona, però vull dir, creieu que canvia la temàtica en si la narra una dona o si la narra un home? Jo, com a autora de cançons, diré que el que canvia i el que ha de canviar és el discurs imperant de l'heteropatriarcat en les cançons, perquè el 90% de les cançons ens les ha explicat homes cis heterosexuals i dones heterosexuals molts cops amb cançons escrites per homes. Llavors us recomano molt un documental que es diu Les que faltaven, que ha fet el grup Mafalda de País Valencià recentment, i allà no només es parla de les dones que falten, sinó dels discursos que falten, de la diversitat d'identitats i de que també el col·lectiu LGTBI tingui visibilitat i que s'expliquin històries des de la diversitat i des del feminisme, que llavors canviaria molt el discurs, es pot parlar d'empoderament, d'igualtat, de relacions sanes, de relacions que no estiguin basades en l'amor romàntic, etc. Però llavors és com parlar dels mateixos temes però des d'un altre punt de vista, però no és canviar de temes, no és com parlar de política per parlar de maternitat, vull dir, es pot parlar de política igual, però no la miraràs des del mateix punt. També hi ha paternitat, vull dir, hi ha cançons de folk, etc., de pares... Father and Son, sí, és la que estava pensant. És que just està això. Sí. Suposo que hi ha com una mena d'escletxa de temes que no s'han tractat perquè són... Clar, la maternitat és una cosa molt òbvia, o el feminisme, que els homes es veu que no s'identifiquen gaire amb el feminisme a vegades, alguns. Llavors que clar, que és una escletxa que un artista que és dona, doncs un artista en general, un artista, jo penso, en plan neutre, com a persona, que som tots, a part de ser homes o dones, som persona, no? Un busca també quina és la seva temàtica, on pot ser original, on pot aportar alguna cosa que no s'hagi dit. Llavors, suposo que és fàcil que moltes dones posin aquests temes que no se n'han parlat mai, com a la literatura no s'ha parlat gaire de maternitat, doncs se'n parla. Que no em sembla malament, perquè tampoc em sembla malament que una dona, doncs, la gran experiència de la seva vida sigui ser mare, està estupendo, vull dir. Però clar, òbviament, vaja, jo penso que no, que un artista és igual que sigui un home o una dona, parla del que li interessa, del que el mou, del que vol parlar i ja està. I fins i tot, ara pensava amb la Dorothy Parker, per exemple, que és una escriptora que té un punt de vista, ella escriu amb una... escriu molt com un tio en el sentit, diguéssim que entendríem com a estereotip d'escriure com un tio, en el sentit que diríem doncs, més brutal, més cruel, més agressiu, que són coses que normalment estan associades, no se sap ben bé per què, per la imagineria aquesta heteropatriarcal i tal, no? Les dones són les dolces, no sé què, i llavors la ràbia, el descontent, tot això és
el terreny masculí. I la Dorothy Parker, que va ser una tia que va trencar molts esquemes, doncs quan escrivia, potser pels seus referents o potser perquè li donava la gana, doncs escrivia des d'aquí. No ho sé, les ties que fem punk no són precisament dolces i condescendents, vull dir que no estàs amb les persones adequades. A mi em va sorprendre molt aquest comentari d'alguna gent, no? Com que jo vaig dir, vull dir, mai havia pensat que això fos així, no? Però no sé. No, però sí que potser a l'indi sí que hi ha molt de noies cantant al sol i a la pluja i clar. Pero también quiero decir algo sobre esto, si me deja... Perdona. Es que tengo ganas de estuve en un festival hace poco que era increíble y una madre de 4 hijos estuvo haciendo de indie y tal y cantó de la pérdida de cuando un hijo se va de casa. Y era tan hermoso escuchar este sentimiento que yo no soy de aquí, mi madre está afuera. Yo estoy fuera y transmitir, que ella transmitiera lo que mi madre sufre y yo puedo empatizar con este sentimiento, para mí es humano. Son otras historias, pero son humanos. Y sea hombre, sea negro, sea blanco, lo que sea, yo llevo toda mi vida escuchando hombres blancos hablar. ¿Por qué no un hombre puede identificarse con mi historia? ¿Sabes? Yo también hago monólogos de sexualidad. He tenido hombres viniendo a monólogos de comedia. Que ojo que en ese mundo de monólogos de comedia es mucho de mujeres y cómo son y ta. Y he tenido hombres venir a mí y decirme, me he podido identificar con lo que tú has dicho. Entonces, que esto es un problema, pues tenemos 1000 historias para contar. Algunos no van a ser iguales como los chicos, pero qué bonito es eso, ¿no? Finalmente, tanto como la historia negra, india, latino y todas esas historias que se han olvidado en esta historia. Al final uno se identifica con sus propias emociones, ¿no? Y una canción que a una persona le puede emocionar mucho, a lo mejor a ti no te dice nada, y otra que a ti te emociona, a otra persona no le dice. Entonces yo creo que no tiene nada que ver con ser hombre, ser mujer, o una mujer puede expresar unas emociones que un hombre no puede sentir. Pues sí, a lo mejor sí, pero la mayoría de canciones que me gustan de mujeres no hablan sobre temas femeninos, pueden hablar de la rabia perfectamente, porque las mujeres también sentimos rabia y sentimos dolor y todos tenemos, y la mayoría de artistas, si lees sus historias, tienen traumas y al final los traumas pueden ser los mismos. Tienes un padre que abusaba de ti o que te maltrataba, o la sociedad, eras negra y la sociedad era súper racista y lo sigue siendo. Al final las historias yo creo que son universales, no tiene que ver nada con ser un hombre o ser una mujer, y lo puedes expresar de una manera diferente. Sí, bueno, yo creo que sí, porque para mí es claro, sí. Yo soy de Nueva York, soy mitad ecuatoriana, mis padres vienen de pobreza, yo no, yo he crecido con negros, todo eso hace quien soy hoy en día. ¿Sabes? Mi música que yo hago, lo que canto, lo que yo escribo, todo es mi identidad, ¿sabes? Y yo lo transmito, mi presencia, todo lo que hago es quien soy. Claro, las emociones detrás, ya eso es transversal, es como cuando viajamos, puedes conocer a alguien de Marruecos, igual no compartimos la misma religión, pero algo dentro de eso se puede transmitir. Y yo creo que en este mundo estamos siempre tanto se puede decir lo que te gusta y no te gusta, y eso es una maravilla, pero estamos tan implicados en el miedo de que esto no lo conozco, entonces al no conocerlo no lo puedo entender y no lo quiero entender, entonces no lo voy a aceptar y no lo quiero ver. Y es en lugar de abrirnos un poco, entrenarnos la cabeza y la mente y la cultura para poder ir entrando en esos temas. Y creo que mucha gente bastante en este mundo superficial es que tienen miedo de no entenderlo, es que tienen miedo de ser tontos a ese nivel y no poder identificarse con nuestras historias y con historias diferentes. No sé si me explico, però... Jo vull parlar. Clar. Més que res perquè parli un home.
perquè si no sembla que som els tècnics, jo que també hem de convidar als tècnics, els que estem aquí, perquè si no... Bueno, jo parlo com a activista i dic que un públic molt agraït de la cultura de base, on la música per excel·lència és un dels espectacles, no tant rock, potser sí jazz, potser el swing. Nosaltres hem viscut aquí una experiència a Calabria 66 i podem dir que un públic de iaies, de gent, o no tan iaies, però hi ha un públic àvid de cultura a partir dels 50 anys, majoritàriament dona. Aquest és un perfil. En ocasions acompanyades per les seves parelles, o no, majoritàriament amigues que surten, que es necessiten aquesta solidaritat, i nosaltres ho hem viscut amb moltes iaies, i us puc dir que amb una activitat de swing que hem fet amb Span the Baby, amb Daniela Zabaleta, que és la persona que porta aquesta escola, hem assegurat al públic de swing, als músics de jazz, majoritàriament homes, i un públic també de iaies que han vingut i ho han gaudit, i per 2 euros, perquè també pensàvem que la cultura s'havia de pagar, i bueno, no sé, és una experiència, no? Jo crec que aquest públic potencial que no vol veure el futbol o no sempre està tan interessat pel futbol, que vol sortir del sofà de casa, que té la cultura de base. Aquí hi ha una radiografia de dona i això tampoc s'explica gaire, no? Però els centres cívics, no sé si en aquestes estadístiques que presentaves de gent que hi participa, si estan als centres cívics, però clar, hi ha aquest nivell, aquesta tercera divisió, els camps de futbol de tercera divisió, però que hi va gent que juga a primera, o a la Champions, no? Vull dir, bueno, ja està. Ho parlo jo? I tant, i tant. No venía por el tema, pero bueno, ya que nos han catalogado mi querido amigo compañero como yayas, vale. Jo parlo des de la meva experiència. La música és l'únic soroll que no fa mal a ningú. Hi ha dones que a vegades s'han tingut que substituir la seva identitat perquè era un sistema que no quedava gaire bé. Tant amb els gospel, tant amb el jazz, tant amb el swing, en tot com la música actual. Hi ha directores d'orquestra, hi ha actrius molt bones, no totes les grans, sinó també joves. La motivació de ser mares, bueno, és cada un que l'aprengui com vol. És un sistema que és l'únic que tenim les dones, el gran poder de dar vida. Sense comptar, ara, en aquest moment, només, si tu vols ser mare, pots escollir. No necessites només quedar en un camp d'inseminació i fas una inseminació. Avui tenim, entre comilles, llibertat, entre comilles, i l'estem proclamant. Com a activista, doncs a part de ser una iaia de flauta, que dona un mot pel sac a tothom, participo molt aquí, sempre he treballat, he parit, he criat part dels meus nets, i bueno, sempre he tingut una estona per relaxar-me. El meu home ha sigut una persona que ha estat 46 anys treballant al Teatre del Liceu, ha sigut un cap de colla de l'escenari, he gaudit de lo millor del món, tant a nivell d'òpera com de concerts, com de balls, i es puc dir que hi ha molta dona que està activa. No perquè siguem grans i no perquè ballem el rock, perquè jo ara perquè no estic molt d'allò, però jo sí que una gran ballarina, a part que he fet dansa, no? No, jo crec que estem ara fent un cap una mica massa, i no fem ni que siguéssim lesbianes, ni que siguéssim... No, som dones, punto. I tenim algo que no tenen el resto. Crec que hi ha un prejudici molt bèstia, cultural, que és que quasi sempre es busca, sembla que el públic més guai és el públic adolescent. És com si, o sigui, de la cultura el que ocupa més temps és tot el que es dirigeix al públic adolescent. I això és una cagada. Bueno, és una cagada i no. Clar, el públic adolescent és un públic molt fàcil d'entabanar. És facilíssim d'entabanar. Un públic adult i un públic crític és molt més difícil d'enredar. Llavors, segurament, molta de la pasta de les grans
de les grans productores i de les discogràfiques, com a mínim les antigues i tal, anava cap al públic jove, adolescent, i tenim encara aquesta rèmora d'això, penso. Perquè, ostres, si tu mires el Time Out, mires qualsevol mitjà de música, quan es posa, per exemple, la música clàssica, o quina part hi ha que es dediqui a un públic que no sigui tan... aquest públic adolescent, per què surt el Zetangana tot el puto dia? No sé. És molt curiós perquè el públic adolescent té molt poc poder adquisitiu. I això potser canviarà, i això segurament canviarà, perquè quan nosaltres, com a mínim, quan nosaltres érem adolescents, jo soc del 77, no? Ens gastàvem una pasta inhumana amb CDs i amb discos i amb tot això. Com a mínim era un públic fàcil d'entabanar, però compràvem. Però és que ara no compren. I segurament aquesta mentalitat anirà canviant, perquè els que seguim comprant discos som els de la nostra generació, amb la qual és possible que també les discogràfiques i la gent que es dedica a vendre músics doncs que se n'adonin d'això, que els que van als concerts són gent més gran i que són els que compren i que... Jo crec que hi ha versatilitat. Hi ha gent gran, gent més jove i mitjana. I si parlem d'economia, també et diré que nosaltres abans estàvem molt més mancades d'economia que esteu encara la joventut. La joventut, vull dir-ho per una cosa molt concreta. Teniu encara el privilegi, molts, el que el tingui, o un recolzament econòmic dels pares i dels abuelos. Jo no, dels que tingueu, i que durin els abuelos encara. Perquè molts, ya parlo, mira, del meu net. Ya, es que esto, y claro, voy justo, bueno, va, fem un aporte. I això nosaltres, i parlo ara com a dona, no ho teníem. No podíem. Jo tampoc. Moltes gràcies per haver-me permès. Bona nit a tots. Respecte a la gent gran, aquí hi ha una cosa molt curiosa perquè realment no hi ha molt de públic, sobretot al rock, jo parlo de la meva experiència, gran als concerts, si no ets concerts de heavy rock que tenen un públic fidel i fins a la mort i porten els seus fills o sigui, hi ha un abanico generacional brutal als concerts de heavy metal. En canvi, quan surts fora, veus moltíssima gent gran als concerts de rock, gent jove, gent que va amb els seus fills, una cosa que aquí no passa i realment jo crec que és una qüestió cultural, perquè aquí la música bueno, mentre... I d'horaris. Voilà, c'est ça. Sí. Sí, també, però jo crec que també té una mica a veure amb el tema de la poca importància que es dona a la música, que si algú sap tocar la flauta perquè li van ensenyar al col·legi que aixequi la mà, perquè jo crec que ningú sap tocar la flauta perquè li van ensenyar al col·legi, tothom se suposa que hem tocat un instrument al col·legi, no? I la poca importància i la valoració que es dona a la música, no? Que és una cosa com, bueno, la fas, no és una professió sèria, en fi, bueno, aquestes històries que periodista musical, que ens ha passat a totes, no només als músics sinó als periodistes també, no? Hi ha aquesta poca valoració del que és dedicar-se a la professió i ara, sobretot, la poca valoració anava a dir de l'objecte físic, no? Però encara que no fos físic, no? Ara els joves no es compren discos, potser es baixen una cançó, aquell concepte de que tu et prepares el teu disc i discos conceptuals ja n'hi parlem, ja no existeix, la gent jove ara consumeix cançons sueltes i per inputs que reben 50.000 inputs al dia i realment no tenen aquest concepte de possessió d'un disc, d'un CD o del que sigui, no? Sí, això del tema de les edats i els concerts, jo crec que ara es nota molt la bretxa generacional. Per exemple, aquí a Barcelona hi ha molts fenòmens, no? Però dos que m'han vingut ara al cap escoltant-vos, el Primavera Sound, que aquesta setmana va sortir una entrevista del director, del Gavi Ruiz, que deia que estaven buscant la manera de renovar el públic i d'arribar al públic perquè si no es convertirien en el festival de la OTI, molta gràcia la frase,
Però sí que és veritat que si jo acostumo a anar al Primavera cada any, i sí que és veritat que els que quan teníem 18-19 anàvem al RAT i sortíem, hem anat continuant anant al Primavera, i ara ja tenim 30 i pico, i potser els que venen de fora, anglesos, d'Europa, etc., sí que són més joves, i si vas a veure concerts a l'estranger d'aquest tipus de música, jo l'estiu passat vaig estar a Escòcia, a Glasgow, i la gent que estava en els concerts de rock o d'indie rock realment era gent jove. I aquí realment la gent jove et trobes amb tot el fenomen del trap, sobretot de Tangana i, per exemple, Bad Gyal, que Bad Gyal és un fet super curiós, que està relacionat també amb el do it yourself, no? D'això de fer les coses amb pocs mitjans inicialment i amb una gran campanya de màrqueting darrere, sí, conec la història. Però com a concepte, tant en com fan la música, sigui amb pocs mitjans o simulant que tenen pocs mitjans, i després escoltant-ho tot a través de YouTube i no gastant-se diners. Però després sí que es gasten diners al concert, perquè quan va presentar el disc a l'Apolo fa mes i pico, estava a petar, no s'hi cabia. I eren tot adolescents i com a molt tenien 20 anys, o sigui que és curiós això de que potser es pensa que els més joves no tenen interès, però quan surt un fenomen així que despunta, omple les sales i els festivals. Tengo una pregunta para ti respecto a esto. No, es porque están grabando, ¿no? Sí, lo siento. Vale, perdón. ¿Y por qué crees que esto pasa? Es una pregunta de verdad que quiero. ¿Por qué crees que has dicho en Glasgow o lo que sea, en Glasgow, sí, que los jóvenes sí que van a conciertos de diferentes tipos de música o de como más a nivel pequeño y tal? ¿Por qué hay este cambio? ¿Por qué allá se hace esto y por qué en España no pasa tanto, o al menos en Barcelona? Yo creo que es por el tema del modelo cultural que tienen los países. Ahí la música es troncal y tienen mucho acceso a la música, o sea, en las radios, etc. Claro que hay radiofórmulas, rollo 40 principales como aquí, pero me da la sensación, sin haber vivido ahí ni conocer súper profundo la realidad del país, ¿no? Pero cada vez que he ido ahí me da la sensación de que tienen mucho acceso a la música, mucho acceso a tocar un instrumento, mucho acceso a aún escuchar la música de guitarras, podríamos decirle así. Aquí para escuchar música de guitarras tienes que irte a radios muy especializadas, buscarte la vida por internet, tener interés, pero como que no te llega tan fácil, como te redirigen más hacia otros tipos de música, creo yo. Yo creo también, añadiendo a això que diu la Edurne, jo em dedico a la docència, o sigui, jo soc professora de música. I totes ho hem viscut aquí. Aquí som uns molt palurdos musicalment, som uns... O sigui, per exemple, tenim frases com músic pagat fa mal so. És una frase, no sé si l'has entendido. Músico pagado no suena bien. ¿Vale? O sea, así que en las artes tenemos grandes pintores i o sigui, les arts plàstiques sí que destaquen, o per exemple en la literatura hi ha escriptors, però musicalment no, estem en un país que no... Pau Casals i ja està. Sí, una mica, sí, bueno, Tete Montoliu. Sí, sempre n'hi ha, a veure. Ahir vam parlar. Sí. Vam tenir a Horacio Costumero. Núria Feliu, no la Núria. No, però no tenim, en el sentit, evidentment, sempre d'estrelles sempre n'hi ha, però això no vol dir que tinguem una massa cultura de base. Quan nosaltres érem jovenets, bueno, jo ara estic parlant en plan, jo tinc 40, sou més joves vosaltres. Potser perquè allò, el tiempo pasado fue mejor, no? Sempre m'ho imagino, sempre algun tira de les batalletes, no? Però jo tenia la sensació que hi havia un underground, que nosaltres, jo recordo, clar, tu quan parlaves de pensar, hòstia, no coneix a les Violet, per exemple, que potser és que són més de la meva edat.
Quan jo anava als concerts, clar, jo no anava al concert, o sigui, la Bad Gaia ara és com anar a veure en el seu moment, no sé, la Mala Rodríguez, no sé com dir-te, que era una estrella que sortia al Rock Deluxe, a no sé què, no sé quantos, però és que jo anava a veure els grups que no sortien a les revistes, que no sortien al Mundo Sonoro, que suposo que és el meu entorn natural, és on em sento més còmoda, és on veig coses més noves, a vegades veig merdes, però moltes vegades veig coses superinteressants i que no transcendeixen. Llavors em passa... soc de l'underground. Però en aquesta mena de concerts sí que hi ha gent gran. Sí que hi ha gent gran. Nosaltres hem tingut un baixista que té 60 tacos, que és el Panocha, i que tenia mogollon de grups i són penya activista i van als concerts i quan toquen... Entre los 50 asistentes hay gente grande, ¿no? És un èxito. Sí, hòstia, l'altre dia vam anar a veure el Fermín Muguruza, estava ple de gent gran, tio, gent gran que s'havien disfressat de raveros i anaven allà a tope i superbé, perquè què passa? Hòstia, per què ens quedem amb aquest prejudici que és que el temps... O sigui, el que mola és el que passa a la teva joventut, la música que és guai és la música que hi ha a la teva joventut. Quan hi ha artistes superinteressants que en realitat comencen a dir coses interessants a partir de 40, 50, 60 anys, no? I nosaltres ens hem de reeducar amb això també, perquè ho tenim assumidíssim, saps? O sigui, com que anem parlant de moltes diversitats, no? I hem parlat com molt ara hem parlat de la diversitat d'edats i tal, i també em rondava una mica el tema de la diversitat cultural, no? Heu parlat, tot el rato parleu de rock, d'indie, de trap, com coses molt occidentals, però també hi ha molt moviment underground, per exemple, que és latino, no? Aquí a Barcelona hi ha molt moviment underground que és latino. I la cúmbia ara està de moda, i ara s'ha posat de moda, però fa molts anys que sona. Jo en el meu grup de música toquem cúmbia, i és un grup que ve d'Equador i que jo vaig estar vivint allà, i ara aquí són gent que toquen molt al carrer, gairebé tot homes, no? Jo, o sigui, com que quasi sempre que estic a l'escenari tots són homes i jo soc corista a sobre perquè jo faig moltes altres coses i l'únic que li puc dedicar a la música doncs és això, no puc fer més, però sí que una mica com que, no per parlar de cúmbia de música latina en si, però sí com el tema de la diversitat de gènere musical, no de gènere d'un altre tipus. Sí, perquè tot el rato esteu parlant això de rock, d'indie, no? I per exemple el rap, ara hi ha molt rap feminista, que és queer o que és moltes vegades està molt relacionat sobretot amb Llatinoamèrica, per exemple, no? I no sé si sabeu alguna d'això o voleu parlar una mica d'això, no sé. Jo diré alguna molt ràpid i després parleu vosaltres, que no... Sí, just ara mentre deies això, jo per exemple d'un temps cap aquí jo sempre havia sigut molt de punk, de rock, d'indie, però sí que és veritat que quan busques música feminista actual, clar que hi ha grups de rock i punk que ho fan, però sí que es concentra bastant amb la música d'arrel, per exemple, aquí a Catalunya tenim Roba Estesa, en el rap llatinoamericà hi ha la Sara Eve, la Antijuf, hi ha cumbia queers. Sí que és veritat que d'un temps cap aquí està molt relacionat el tema de Llatinoamèrica, música llatina, música d'arrel i tal, amb el missatge feminista, i és molt interessant doncs això també, sortir-nos de la nostra zona, que són més de rock, etc., i descobrir altres sonoritats i altres missatges. Parlem molt de rock, però en realitat el rock ve a Àfrica, llavors també no es parla gaire de la música africana i està el blues de Senegal i de Mali, que tu escoltes i dius, vale, el blues va sortir d'aquí, és que no hi ha més volta, no? I realment allà hi ha també una història brutal de problemàtica que tenen ells, que potser no entenem perquè les lletres parlen el seu idioma i nosaltres no l'entenem, però realment ens emociona i transmet, no? I la situació de la dona allà també, perquè realment la majoria de grups que arriben de Senegal o de Mali són grups d'homes o grups que porten el Tomani de Baté i porten la seva dona, les seves filles i canten amb ells, però realment sí que n'hi ha dones, no? Està la Roquia Traoré, però la majoria de grups que arriben aquí
o altres països que no siguin Àfrica, són grups d'homes, no? Sí, con respecto a este tema, hay que decir que somos unos... O sea, si quisiéramos quitarnos la apropiación cultural que tenemos, no podríamos. Tendríamos que volver a tocar Kraftwerk solamente porque que todo lo demás está apropiado culturalmente. Entonces, ahí, bueno, pues ahí lo ves a Elvis, a los Rollings, que son las grandes estrellas blancas, que estaban copiando, pero calcado, lo que hacían los... El primer éxito de Elvis era Hound Dog, que era de una mujer, o sea, sí. ¿sabes? No sé. Sí, sí. Y además eso. Pero sí, es el tema que... Creo que el otro día hubo follón en Francia porque la acusaban a una chica rapera de apropiación, una chica blanca, sudamericana, que le habían cancelado un bolo en París porque había habido polémica por apropiación cultural de sus... ¿no? La acusaban a ella de apropiación cultural cuando dice, bueno, sí, es blanca, pero es que viene de ahí. Y encima franceses, acusando de apropiación cultural a la gente, o sea que hay que pensar un poquito. Bueno, no sé, són les 9, són quasi les 9, falten 10 minuts per les 9. Com vulgueu. Tengo una última pregunta. Sí, o sea, podemos seguir hablando hasta que queráis, lo digo por vosotras, ¿no? Porque, bueno... Bueno, un comentario de una cosa que creo que es súper importante, que yo flipé el otro día. No sé si os acordáis, yo soy una mega fan de hip hop y no sé si conocéis Let's Talk About Sex, Baby, Let's Talk About You and Me. Pues mirad el vídeo otra vez porque es súper potente, son mujeres Salt and Pepper que son feroces y que lo mostraban como una manera de que las mujeres pudieran expresarse en las 90s sobre su sexualidad, hablando de ello y empoderando a otras mujeres, y no solamente mujeres, a niños también y chicos. Pues el otro día estoy mirando casualmente un vídeo que veo por ahí y es una mujer blanca con tetas grandes en una clase explicando sexo en este vídeo de música. Hay todos chicos babeando, mirando a ella, blancos, todos blancos, y de repente oigo en la música Let's talk about sex, baby, y me entró un enfado, pero bestia. Además enseñó inglés. Dije, esto es lo que va a ser el tema de mi clase. Y lo enseñé a todos y era impresionante, muy heavy. Tenemos tanto trabajo mujeres porque éramos 6 mujeres y 2 chicos. Uno de los chicos empatizaba con nosotros y el otro chico dijo, bueno, me pareció muy gracioso, no entiendo por qué os enfadáis. Y mira, yo tengo muchas amigas pues que yo creo en la igualdad. Y era muy flipante porque a mí también me pareció gracioso el segundo vídeo, esto de todos los chicos blancos. Me puede parecer gracioso, estaba bien, pero quita todo el valor de una lucha de mujeres negras, toda esa historia y toda la potencia de lo que estamos, y de raza y de género, de los dos, o sea, apropiación a lo bestia, o sea que os aconsejo mirarlo y contarlo a todo el mundo, por favor. Y una última cosa, estáis diciendo tantas cosas de tantos grupos, de tantas mujeres, yo siempre estoy buscando grupos de mujeres, así que si de alguna forma podéis publicarlo, podéis escribir esto y compartirlo, así todos vamos cambiando la... ahí lo tienes. Pero no solamente de rock, quiero de todo, por favor, ponerlo en algún lugar y yo voy investigando y ahí vamos compartiendo la info. Muchas gràcies. Jo, per anar tancant una mica, si podem tancar, si voleu tancar o si voleu, amb alguna reflexió així final del que vulgueu dir com alguna cosa final. I jo aprofitant, el que vull dir final és una mica també aprofitant el que deia ella com de l'apropiació o del que deies tu l'apropiació i del que deia ella com d'utilitzar altres coses. Penso que a vegades també tenim
com la meta de que hi hagi dones com a un objectiu, però penso que a vegades, últimament, també penso que hi ha molts festivals o empreses que ho estan fent per puro màrqueting, no? I penso que això també és molt perillós, perquè s'aconsegueix més visibilitat o més presència de dones en escenaris, per exemple, però a costa de què, no? A vegades em fa por, dic, segons qui que programis dones només per una quota, per fer-ho de... Dic, hosti, no sé què em dona com por, no sé si és bo o no, però dic, ai, em dona com... no sé què ens espera, no? Però sí que també soc optimista, no? O sigui, vull acabar com amb el meu pensament optimista, i és que per almenys sí que penso que a poc, el que deies tu del 8 de març, i a poc penso que hi ha més noies que estudien música, ja no només que estiguin en els escenaris, però que crec que en el món de la música cada vegada hi ha més dones. I això no vol dir que estigui més feminitzat, però que sí que hi ha més dones. I penso que per almenys això és com positiu, no? Respecte a això de que et dona por, tens raó en tenir por, però jo crec que està bé que estigui de moda perquè és una manera de que nosaltres ens colem allà supersticiamente i aconseguim ocupar llocs que normalment no podem ocupar. Jo crec que hem d'aprofitar això per aprofitar totes les ventanes i portes i llibres i tot el que sigui possible fer, perquè això d'aquí un temps tindrà un resultat, no? No ens quedem només... Sí que és veritat que ara vas a un Zara o no sé què i hi ha samarretes que posa feminista i totes aquestes coses que ho fan per treure diners i realment ens importa un rap el feminisme, no? Però jo crec que hem d'aprofitar això i fer-lo nostre i no quedar-se amb aquest concepte, no? I continuar lluitant i això que tu dius també, no posar dones només perquè siguin dones, sinó tenir criteri i posar dones que siguin interessants, que aportin, que hi hagi una diversitat i una varietat. I amb el tema de l'apropiació, això ha passat tota la vida, vull dir, va passar amb els negres del blues, gairebé tots els grups del rock dels inicis, els temes que feien els negres, estaven a la mateixa llista, els negres a la llista de rhythm and blues i els blancs a les llistes de pop, era el mateix tema, però venien com xurros els blancs perquè la versió era com més blanquejada i tal i qual. Ha passat sempre, és una qüestió de racisme també i potser de poca inventiva, no ho sé. Sí, perquè al final en comptes de crear una cosa pròpia, agafes una que no és teva, però si et sents identificat i no ho fas per treure diners i per putejar a una persona perquè et vols aprofitar d'ella, no crec que sigui una cosa dolenta, no? Però sí que crec que és important continuar lluitant i continuar reclamant el que tu creus que és el teu espai i sobretot no deixar que els altres et diguin com has de ser, el que has de pensar o el que has de dir, que és una cosa que ens ha passat durant molt de temps i que continua passant, perquè a mi m'ha passat a moltes presentacions d'homes que m'expliquen coses que jo ja sé i que sóc experta en. Vull dir, escolta, paio, he escrit 2 llibres, no m'expliquis que fulanita de tal hizo tal qual i en aquell concert del 87, en aquella sala i aquella cara bé i... Vale, ja, sí, no fa falta, perquè hi ha molta obsessió i m'ha passat molts cops a moltes presentacions, mai cap dona m'ha vingut a dir oye, ¿por qué no sale fulanita en tu libro? Potser m'ha vingut a dir, hòsties, m'agrada molt no sé qui, potser... Però no amb aquesta de, ¿por qué no sale? Porque tendría que salir, porque es muy buena, porque yo lo sé, porque yo sé que es muy buena, y como yo lo sé, es la verdad verdadera, única. Això m'ha passat així, amb homes, no? No sé per què ho fan, potser és por. Això no és masclisme, això és gilipollisme. Sí, clar, però potser llavors la major part de... no tots els homes són... I quan més gran et facis, més et passarà. A la música ho passa molt jo. Bueno, sí, això esperem que no. Sí que és veritat que hi ha molts homes que realment no són així, però jo m'he trobat molts homes que també em diuen que les dones no roquean com els homes... Tot això passa, però és una concepció que ho han mamat des que eren petits, és el que sempre han vist com normal, que aquest és el problema. S'ha normalitzat tant que al final el normal és la realitat i no és així. Jo crec que s'ha de canviar aquest concepte. No és normal que t'oblidis una cosa que no és correcta, que vagi pel carrer i em diguis hola guapa, no sé què, un paio que no conec de res i em porta un rave. I si li dic alguna cosa, a més,
A més m'insulta o em diu, no és normal, llavors intentem que no sigui normal, que cada cop més aquesta normalitat sigui més real i no un invent d'una societat que té uns valors que estan basats en idees decimonòniques, que realment no tenen res a veure amb el que estem vivint ara, no? Perquè al final la societat, com els jutges o altres institucions, van una mica darrere del que nosaltres realment estem vivint, no? Vull dir una cosa, m'he encantat d'això, perquè estic tota l'estona intentant saber de quina societat esteu parlant. La societat en general. I ara, bueno, hòstia... Pero ponlo para que te oímos. Sí. És que mai he volgut ser famós, però bueno, és igual. Por favor. Ja no sé de què anem a parlar. De quina societat estem parlant? Ah, sí, això des del principi, A veure... Vull saber, no m'estic interessos, com es diu, intel·lectuals. No es tracta de ser intel·lectual o no. Un home no ha viscut tot això, llavors... No parlo d'home ni parlo de la societat. ¿Qué es la pregunta? ¿Puedes repetirlo? És que no, que em desalato, no sé com ho fas, però em desalato. Ah, perdona. Deixem-ho, no. Vale, pues Hay no va. demasiadas mujeres fuertes por aquí. Bueno, el tancament, sí. No sé si havia de contestar o què havia de fer. Del que deies tu de la presència femenina, jo crec que no ha de ser una finalitat, sinó que ha de ser un mitjà. Que la presència femenina no ha de servir per continuar fent els mateixos rols, els mateixos estereotips que han fet els homes, però ara amb dones, i llavors la foto queda molt maca. Les dones hem de tenir més presència i això ha de servir per fer llavor en el futur i per fer llavor de la lluita feminista, de canviar la societat, de posar damunt la taula uns altres valors, unes altres maneres de fer les coses. Per això ha de servir les dones a l'escenari, per ser referents. I respecte al que deies tu abans, de que ets molt curiosa i vols saber tots aquests noms i tal, el company ho està gravant, però a part d'això, i a part de, per suposar, comprar-se el seu llibre, que mola molt, jo me'l compraré aquesta setmana, seguir tot el que deia abans, els col·lectius feministes, que volia dir els noms i se m'ha oblidat de dir-los tots, Mujeres i Música aquí a Barcelona, però també gent que porta molts anys, com Fus Activa, que va ser dels primers que van començar a unir aquestes dues paraules, feminisme i música. Si us fiqueu en els seus blogs hi ha articles i una cosa molt interessant, que són les bases de dades, que hi ha bases de dades de tot l'estat espanyol, de grups de noies, només de noies, mixtes, etc. I ahí ja pots fer una investigació brutal sobre grups que estan en actiu ara mateix. Això on es pot trobar? Fusa Activa es diu el nom. I també hi ha altres col·lectius com Territorio de Nabos, Indium Femenino... Sí, aquest nom és molt indicatiu del món en què ens trobem. I com a missatge final, jo l'únic que volia dir-vos com a músic, que un dia em vaig atrevir a agafar una guitarra perquè me la va regalar el meu pare, amb la qual vaig tenir una potxadeta per començar amb tot això. Jo molts cops m'he sentit molt sol en el peligro, sobretot fa uns anys, per sort d'uns anys cap aquí ja no tant, però que no us faci por, que si teniu ganes de tocar, que agafeu un instrument, que n'heu de ser la virtuosa de la vida, que us atreviu, que no tingueu por a equivocar-vos, que els tios porten dècades i dècades tocant molt bé, tocant com el cul, i han sortit allà a tocar. Animeu a les vostres amigues a que toquin també. Aneu a concerts de tot tipus, i si aneu a concerts on no hi ha noies, no ho prengueu com a normal, protesteu, digueu-ho pel Twitter, digueu-ho als amics, digueu-li a l'organitzador del concert. Què fas que no hi ha noies en aquest concert? Què fas que només hi ha 2 noies i 120 tios tocant? Per què passa això? Sobretot no ho prenguem com a normal i posem-nos totes i tots les ulleres liles d'una vegada. Molt bé.
Jo volia acabar també pensant en positiu, que, por ejemplo, en nuestros conciertos, a veces en la calle o por situaciones varias, hay muchos niños y niñas. Y eso es muy bonito porque las niñas se quedan mirando así, a la Laia, a la batería, la miran. ¡Ah! No, una chica tocando la batería, no lo pueden creer. Y luego muchas veces nos pasa de padres o madres que se acercan con los niños y niñas a vernos y a saludarnos y bueno, y creo que estamos ahí como plantando las semillitas, que eso es lo importante. Y luego es muy importante esto que decías tú de la confianza. Yo creo que el peor hándicap que tenemos las mujeres no es la maternidad, ni es que los hombres no nos dejen, sino que el peor hándicap es que nosotras mismas no creemos en nosotras. Y ahí está la clave de todo. Es en parte por la falta de referentes, o sea, es todo un círculo vicioso, claro, pero es súper importante que nos animemos, que perdamos la vergüenza y el miedo, es lo más importante. Hasta ahí. Pues, doncs, jo per acabar diré que espero que en un futur no facin falta xerrades com aquesta. Dones a la música, quina cosa més absurda. Per què hem de parlar de dones a la música? És obvi que hi ha dones a la música. O sigui, aquesta xerrada no tindrà cap sentit. Aquest és el meu missatge. Que sigui aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per venir.